fas aquesta tarda? No, no sé encara. Perquè saps què? He quedat amb unes amigues i fa molt temps que no les veig i crec que la cosa serà un muermo, així que busco una aliada. És que crec que aniré a la uni avui. I després em ve de gust com veure la típica pel·li, xorra, d'aquelles que m'agraden tant, comèdia romàntica... Sí, em ve de gust, això. Realment tens el mateix gust per les pel·lis que pels tios. És molt trist. És que saps què passa? Que després d'estar amb l'últim tio, que vaig estar amb... És que no t'havia explicat, no sé. Què ha passat? És que, tia, m'agafava el coll. Em va com girar de cop, sense preguntar-me res, com superviolent. I no sé, és que no sé com explicar-t'ho, perquè era... No sé, jo em vaig quedar com paralitzada. O sigui, va abusar de tu, pel que m'estàs dient. O sigui... Per què no li vas dir que parés, si volies que parés? Pues no ho sé, perquè no ho sé. No sé què respondre, Cris. Semblava que estiguéssim en una puta pel·li porno, o sigui, era... I no vaig fer res. No vaig fer res perquè... Jo què sé, tia... Bueno, Carla, tranquil·la. No és culpa teva. Cap tio hauria d'actuar així. El pròxim dia li dius que se'n vagi, o em truques, o... No, si el pròxim cop que em passi alguna cosa així... Foto fora de casa, si tens... Ah, exacte. Directament. No estàs obligada a res, Carla. A res. Per molt que te'l portis a casa, no tens l'obligació de res. Vale? Mai. Sí? Tens tota la raó. Per això em ve de gust com veure una pel·li xorra, romàntica, no sé, per recuperar l'esperança que hi ha tios bons en aquest món, perquè és que... Ulls blaus, que cuinin bé, bla, bla, bla... Carla, saps que no necessites a ningú? Ja. Tu sola et pots cuidar. Pots amb tot, tu. Entre les cames tinc un tresor. Hola, perdona. Què has vist en Pol i en Miki? Sí, dos nois que sempre van junts. Un és així negre i l'altre una mica primet, que sempre porta colors molt llampants. Ah, sí, sí, ja sé quin dius. Es van desapuntar fa dos dies. Per què? No, per res. Que vols alguna cosa més? No, no. Perdona. Emma, primer de tot, perdó per la reacció de l'altre dia. Ho sento. No. Tian... Tranquil·la. No passa res.
És que crec que tens raó. No sé, no em sento molt orgullosa, saps? No em vaig sentir bona amiga. Després del dia que vam quedar, me n'adono que porto uns quants mesos super focus en la uni, amb la gent que estic coneixent de la uni, i estic deixant bastant de banda a tots els meus amics de tota la meva vida d'abans. I em sap molt greu, tia. Volia que ho sapiguessis. Jo tampoc he sigut gaire bona amiga. Quan va passar tot allò del Jofre, pues, no sé per què vaig decidir sortir de festa. Pues, no sé, per oblidar-me, per divertir-me, jo què sé per què. Anava com un supertaja. I bueno, pues, no sé com, pues, em vaig liar amb l'Andrés. Ho sento. Tia, tranquil·la. No, tia, tranquil·la. Ahir vaig quedar amb l'Andrés. I entre altres coses, em va explicar que s'havia liat amb tu i... Perdó per no explicar-t'ho abans, perdó. Tia, perdó, no passa res, que... no passa res, Carla, no passa res. I, tia, també em va explicar lo del vídeo. Em sap molt greu que t'hagi passat això, perquè sé que ho has passat molt malament. I em sap encara molt més greu saber-ho i veure que no ha estat al teu costat. Que no ha estat allà per ajudar-te, per... No sé, m'he adonat que... No sé, la nostra relació, el nostre amor, no sé... Com que s'està diluint, no... I no m'agrada gens, tia, Carla, no m'agrada gens. I m'agradaria molt recuperar-ho. Perquè t'estimo molt, Carla. Ja reconeixes que estàs en una de les cites més originals que tinc mai. Ja t'he dit que no era cap cita. Sí, sí, clar. Prova això. També. Una salsa, però no tanta. Mm. Mm. Una mica sí que pica, eh? Una mica? Mm. A casa teva menjar aquest tipus de plat? Bueno, a casa meva és com estar a la Xina. El menjar, la decoració, l'idioma... Voilà. No et pensis. Jo soc d'aquí. Ells fa anys que han arribat, però... segueixen pensant i vivint com si fossin allà. Això no és massa fàcil. Ai, mare. Demà. Ah. Ai. Ma fa ni en un any que tal s'ha col·lema. Què vas dir? Està molant, eh? Però si ja quasi ho havia pillat, mira. Ah, sí? Sí, ja ho veig. No. Que sí, que té el seu truquillo. Hola. Perdona, és que amb aquest bolso em costa molt trobar les claus. Mira, porta't dos gelats, vale? Un que sé que t'agrada i l'altre que, bueno, que és diferent, però per provar. Ai, però has tornat molt d'hora, no, del sopar? Sí, feia molt de temps que no veia aquestes amigues i ara ja sé per què. Una explicant-me no sé què del seu nòvio, es repetia tota l'estona, i l'altra amb el mòbil, no... No sé, és igual, la qüestió és que m'he inventat una excusa i he tornat a casa. Molt bé. A més, vull que m'expliquis com ha anat amb l'Emma. Vale. Sí? Però abans vaig a buscar les culleres.
Quina il·lu. Em pena molta. Saps què? Després d'aquesta cita crec que ja estic preparat perquè em portis a casa i em presentis als teus pares, eh? Com ho veus? Ja t'he dit que això no, no és... No és cap sí. Exacte. A més, no ets de l'estil dels meus pares. Ah, no? Per què? No serà per guapo, no? Ets massa poc... xinès. Bueno, pues... sempre puc anar i... Ni hao, eh? Ni de conya, de veritat. En sèrio, no facis això, sisplau. Amb el show que has muntat amb els pelillos, no hi tens res a fer. Què? Però si l'estic pillant el truquillo, ja, mira. Fixa, no? Mira, et pot semblar molt friki, però... els meus pares de tant en tant em munten cites amb... amb els fills d'altres xinesos. Que si ja tinc l'edat per casar-me, que si he de seguir les tradicions... Segur que els teus pares no et fan fer aquestes coses. Què? No tens bon rotllo amb ells? Bueno, lo normal. Va, jo t'he explicat moltes coses. Va, Andrés. Bueno, pues la veritat és que no tinc massa bona relació amb ells. El meu pare és comercial, ¿vale? Però es passa tot el dia al bar borratxo. Normalment comença amb clients, però sempre acaba sol. No sé si va ser en el moment en què la meva mare va deixar o va ser just per això que va començar a veure, però... no sé, jo vaig sentir que la meva mare ens va abandonar i per això em vaig quedar amb ell, però... ell ha refet la seva vida i ell cada cop va pitjor. Ostres, em sap greu. No és igual. Però sí, mira, amb la feina estic tot el dia fora, així que en veritat és com si visqués sol. Saps que pràcticament ningú sap això? I el Dani? Per què ho hauria de saber, el Dani? Bueno, sou amics, no? Bueno. Almenys jo sempre els veig junts. Què passa? Res, que crec que ja no ens veuràs tan junts. No? Per què? Bueno, resulta... crec que, bueno, que el Dani està... que li molo. Per això estava tan raro l'altre dia? No, en sèrio, eh? I com ho saps? Pues perquè l'altre dia em va intentar tocar. Et fa tocar? Però com? No és igual, no m'entro en detalls, vale? Però a mi això no em mola gens. I des de llavors, pues, que no parlem ni res de res. I no el trobes a faltar? No. Jo què sé. Cris, em pots passar el WhatsApp d'en Miki? Merci. Quin peliculón. O sigui, això de no veure que els dos protagonistes acabarien junts... Hòstia, Carla, jo, això ja... Bravo! Final super inesperado.
Oh, Jen, I've been so blind all this time, and I love you so much, Jenny. Oh, Mike, I love you so much. I love you since the day I see you. Vols que mirem una altra pel·li? Vale. Juan Tuan. Juan Tuan. Ah, que m'equivoco. Juan Tuan. Juan Tuan. Mira, deixa-m'ho córrer. No, és l'última la que canta, Tuan. Deixa-m'ho córrer. Res, de veritat. No, però practicaré, eh? El pròxim dia, no? El que tu diguis. Però a què em quedo, jo? Segur que no vols que t'acompanyi? No fa falta, gràcies. Vale, vale. M'ho he passat molt bé avui, eh? Sí, jo també, de veritat. De fet, crec que ha sigut la millor no cita que he tingut mai. Fa una mica de fred, no? Vols que t'eixi la jaqueta? No siguis cursi, sisplau. Vale, vale. A veure si et veig més per la Casa Groga. Pues clar. Però per venir a una xerrada i no per les birres a un euro. Vale. Es fan coses interessants. Mm? Jo hi aprenc molt i la veritat és que crec que tu també ho podries fer. M'ho pensaré. Per exemple, et podries treure aquests aires de machito i d'heteropatriarcal que tens. Jo? Sí. Encara que potser en el fons ets una mica més sensible. I potser una mica també més obert de ment del que sembla. Però molt en el fons, eh? I parlant d'això, crec que estaria bé que parlessis amb el Dani. Crec que està desorientat i seria una llàstima que perdéssiu la vostra amistat per no voler parlar les coses. Ho faràs? M'ho pensaré. De debò? T'ho prometo. Vale. Bueno. Va. Gràcies per tot. I jo. Que vagi bé. Igualment. Adéu. Miki, hola. Soc l'Héctor. M'arriben a dir que estic ratllat, perquè tu no em contestes els missatges i no m'ho crec. I sí, ja sé que t'he escrit i tal, però és que t'ho volia dir. Em sap greu. L'altra nit vaig perdre els papers. I no tenies la culpa. Vaig dir coses que no hauria d'haver dit. Mira, jo vaig conèixer un nen quan era petit. A l'escola es ficaven amb ell perquè era diferent a tota la resta de companys de classe. Ell ho passava fatal i al final, per por i per vergonya, va decidir intentar canviar-ho tot per ser un tio perfecte. I ho va aconseguir. Han passat els anys i aquest nen no ha parat de córrer. Aquest nen sóc jo. No he parat de córrer perquè tinc por que, si m'aturo, m'hagi de fer preguntes que no sé respondre. Miki, no deixis mai que cap imbècil et digui com has de ser.
Ets fan d'Oh My God? Doncs mira, gaudeix de tots els episodis de la sèrie a la web i al nostre canal de YouTube, carinyo. Busca'ns a Instagram per saber com continua la trama. Hi trobaràs entrevistes exclusives amb el repartiment i material inèdit del rodatge.